Au! Au, m'ha picat algú! Ah, quin mal! Ah! Digue'm, Raina, què t'ha passat? Estava jugant al parc del carrer Doctor Robert i alguna cosa m'ha picat a la mà. M'ho podria mirar? Això sembla la típica picada de fricaros agressivos. Si es tracta a temps no ha de ser un problema, però t'ho ha de mirar un especialista. T'esperes un moment a la sala d'espera que de seguida et cridaran. Senyoreta Gala, ja pot entrar. Hola, Gala, benvinguda. Com estàs? Home, després de 30 anys esperant, la picada de la mà ja no em fa mal, però tinc una molèstia aquí a la gola que és bastant incòmoda. Ens ho haurem de mirar, doncs. A veure, obre'm la boca... El que jo pensava, el procés de gestació finalitzat. Gesta què? Sobretot, no et moguis, que serà un segon. Ja quasi... No! Per fi. Benvinguda al món, petitona.